d'enriquir la nostra cultura. Així que agrair de bona gana el que col·laboren amb nosaltres regalant-nos sempre aquestes notes d'alegria que ens acompanyen fins a l'escenari. Amics de la Morralla, moltes gràcies. El Comtat, la Canal de Navarrés, la Vall de la Gallinera, la Ribera i fins a l'Horta Sud, que formen aquesta rondalla amb l'objectiu clar de reviure i difondre aquest ric patrimoni cultural que representa la música tradicional valenciana. Mostra de que estan aconseguint-ho és la seva presència constant en diferents saraus, actuacions i espectacles de balls de diferents grups de danses, com és el cas que ens ocupa aquesta vesprada amb nosaltres, el grup del Revolt. Gràcies per regalar-nos la vostra companyia i el vostre ben fer musical a cada una de les nostres passes. Esperem, entre totes i tots, tirar endavant aquesta vesprada de festa i comboi que hem preparat amb tanta il·lusió. Els que ens hem reunit avui ací
dir-vos que el que vos oferim és una mostra de la riquesa cultural dels nostres pobles, gràcies a la música i als balls propis que hem heretat i recuperat, unint treball i festa en cada assaig, encontre i actuació. Una tasca que compartim en cada grup de danses populars i en cada poble d'aquest estimat País Valencià. Des de sempre, els balls ens han ajudat a expressar-nos i a contar les nostres històries. Tan reconegut és aquest fet que justament avui es celebra el Dia Internacional de la Dansa, que nosaltres festegem de manera particular amb aquests balls tradicionals valencians. Per aquesta tasca, i una galleta per així passejar-se, per aquesta tasca, per ordre d'actuació, tenim la sort de comptar amb la participació de, en primer lloc, el grup de danses Baladre de Muro. En segon lloc, continuarà el grup de danses Falla Tomassos de València. Tercer lloc, grup de danses d'Ontinyent. Continuarà en quart lloc, el grup de danses d'Albaida. I per a finalitzar, i com a cloenda, el grup de danses El Revolt de l'Olleria. Ara ja, tan sols desitjar-vos una bona vesprada i agrair-vos de nou la vostra presència a aquest festival que amb tant d'afecte hem organitzat la gent del Revolt. Esperem que tant el públic com balladors i balladores gaudim de València, que és del que es tracta. Que comence la festa. A l'escenari rebem el grup de danses Baladre de Muro. Thank you.
sóc de Donar-se Palabre, i el Donar-se Palabre vam començar a deixar aventura fa 50 anys, 50 anys en aquells temps del franquisme que vam deixar de fer les danses de muro, i un grup de gent, entre els que jo estava, vam dir, això no pot tornar a passar, i per això fa 40 anys el grup del Sant Baladre va néixer en el compromís de que les danses de muro no es poguessin deixar de fer ja més mai. El ball que acabem de fer són les d'Alacant, que es diuen les d'Alacant perquè els balladors de muro de l'any 1936 van anar a Alacant, ens van convidar i van fer un ball, el senyor Rafael Alcaraz Ramis va fer un ball a posta per Alacant, arreglat en tots els balls de la Mariola, que és aquest que han fet. I és el ball que, en certa manera, inicia les danses de muro, inicia la segona dia de les danses de muro i inicia la festa en la plaça. Després d'este ball, des d'Alacant, anem a fer una malaguenya, la malaguenya de gent moriques que fan per allà avall, la fan en Xixona, i es diu la Sandinga, Sandinga de Xixona. Torroners.
Bavaria, anem a fer la Jota del Muro. La Jota del Muro és un nou d'espais que pertanyen a les danses de Muro, les danses del carrer clàssic, que diguem danses del Muro. Mireu, les danses del Muro es fan en el mes de juny, la setmana de dissabte de Corpus Christi. Dissabte de Corpus i dissabte són danses. I vinc a dir-vos que en això esteu convidats. Mireu el calendari, per ahir és Corpus, ja no sé quin dia cau, el guany. El dissabte de Corpus esteu convidats a vindre a Muro perquè allí primer vixen els balladors a far-la dansar. Fan les de la cana que han fet i fan unes quants balls de la plaça, allà a la plaça. I per la nit el que es fa és trauen taules al carrer i volen, vosaltres, estic convidant-vos, es porta el bocat o el que siga, nosaltres posarem coses i a sopar allà a la plaça i després serà una festa per a tocar, per a ballar tot el món. Com que, ja ho sabeu, mireu-vos en el calendari i convidats esteu. Com que, avant, Jota del Muro. Yeah.
per a vosaltres. Hauria d'estar ací el component que té que fer la presentació. Bona vesprà. Des del barri de Russafa i passant per l'encreuament de Cuba d'Enya, hem arribat el grup de danses de la Falla dels Tomassos ací, a l'Olleria, el meu poble. Som un grup de la ciutat de València amb una curta trajectòria però amb molta il·lusió i energia per mantenir les nostres arrels i tradicions. Encara que no som un grup de la vall ni de cap poble proper, poder estar ballant avui ací amb el meu grup significa molt per a mi. De vegades és necessari allunyar-te dels teus orígens per adonar-te'n del seu valor. Estem molt agraïts al grup de danses del Revolt per la seva invitació i l'organització d'aquest acte i per supost a la rondalla que avui ens acompanya. A continuació, per a començar, ballarem una peça d'origen popular, però no per això menys lleuïdora. Des de l'Alt Palància, la Jota de Navajas. Seguidament, un ball de la comarca veïna a la Vall d'Albaida. Des de la Costera, ens n'anirem a Xàtiva, amb el Fandango de Tres. I acabarem amb una valenciana a l'estil de l'U, viatjant a la Ribera Baixa, amb l'U de Rigol. Espero que us agrade i recordeu, tornar a les arrels no és tornar marxa enrere, sinó que és l'única forma d'avançar. Thank you.
son famosos dos balladores para cada uno. ¿Qué? ¿Qué? Animal Fandango de Tres de Xavi.
del vostre pas per al Festival del Ramon Llull. A la nostra amiga que va a fer-nos la presentació. Bona vesprada a tots i a totes. El grup de danses d'Ontinyent es va fundar com a associació en l'any 1997, celebrant en el 2022 el seu 25 aniversari. Dels seus inicis ha tingut com a objectiu principal ensenyar i promoure la dansa, així com aquells balls que, juntament a la llengua, formen part del nostre patrimoni cultural, de les nostres tradicions, molts d'ells heretats dels nostres avantpassats. I ha mostrat una indumentària que volem conservar i divulgar com part d'una herència cultural. Al llarg d'aquests anys ha anat ampliant el seu repertori, recuperant balls populars valencians, peces musicals i incorporant altres noves de creació. Han representat entre balls i cançons antigues i tradicions i costums a una d'elles oblidada o desconeguda, com ara la esquella, el sereno, un dia a la plaça. Han pogut recuperar l'enramada en la processó del Corpus de Dalt i la dansa de la mort que es balla en el cap de la Sibil·la, entre altres. El grup de danses, mitjançant el programa de dansa valenciana del Centre Públic de Formació de Persones Adultes Sant Carlos d'Ontinyent, ensenya aquests balls populars valencians. Un esforç i treball d'un grup de gent de diferents edats amb ganes de ballar que han fet que a poc es reconega i tinga el reconeixement de diferents estaments com l'Ajuntament d'Ontinyent, que en l'any 2022 li ho ha otorgat el Premi 9 d'Octubre de la Població, el de la Diputació de València, el de la Fira de les Mostres de València, el de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida i el de la Vall d'Uxó, entre altres. Esta vesprada anem a ensenyar-vos tres desballs que anem a oferir. Mira, un s'incorpora en el repertori que tenim en denominació del seu origen ontinyent. Tant la música com la lletra és una recuperació de la cançó arreplegada en els quaderns de música folklòrica de València. L'Institut Valencià de Musicologia de 1950. El jove ontinyent Ferran Lluís Martínez i Silvestre, guardonat amb Premi Ciutat d'Ontinyent i reconegut per la seva versa compositiva, ha complementat la part musical i José Vicente Vidal i Vidal completa la lletra de l'1 i el 12. Per el que fa a la coreografia, és una creació del grup de danses d'Ontinyent. El copeu d'Ontinyent és un ball que mostra unes característiques molt paregudes als balls afamandats, característiques de la nostra comarca. Al parlar de copeu, hi ha que dir que és un ball emparetat amb la seguidilla. L'estrofa literària que usa és la cobla i la cançó, i no fa l'estrofa de la seguidilla, a més, que porta una tornada cantada que sempre diu «Rode la bola». I per tercer ball, La Fontina. La Fontina és una obra musical del compositor ontinyentí Francisco Ferrero Soler, data de maig del 1970. L'autor va escriure aquesta jota per al Festival de Primavera d'Alcalá de Sant Juan i en el seu moment va ser ballada per el grup de danses de la Font de la Figuera. Ha estat oblidada i el grup de danses es sentim orgullosos de recuperar aquesta composició d'un ontinyentí i la vam presentar a Ontinyent en la celebració del nostre 25 aniversari. En tots vostès, el grup de danses d'Ontinyent.
que vos ha paregut com tenia el cap. Però ja m'han dit que si no fem l'escenari del drac, no se convidarem, eh? Un poquito más de aire. Costa. Se ha dado bien. I anem a continuar amb el grup de danses d'Albaida. Bona vesprada a totes i tots. En primer lloc, benvinguts i benvingudes. Moltes gràcies per la vostra presència en aquest festival de danses a l'Olleria. Aprofite també per agrair al grup de danses El Revolt que ens hagi convidat a participar una vegada més. Tot seguit us presentaré al grup de danses La Vall d'Albaida i us oferirem un recull de balls que de segur us ensignaran, ja que els hem preparat amb molta il·lusió. El nostre grup es va fundar en 1959 i des d'aleshores hem participat en un nombre de festivals, així com també en intercanvis amb altres grups de danses, tant d'aire nacional com internacional. El seu objectiu principal és mantenir els balls típics del poble, com la dansà i el fandango, i ara el de l'aljof. També participem en les festivitats més importants del poble. Actualment dediquem dos dies a la setmana per anar a classes de balls populars a les instal·lacions de l'EPA d'Albaida, on també preparem les nostres actuacions de nit. Pel que fa als balls que està desprada, començarem en una jota, la jota de les useres. Continuarem amb l'ut de Sètega i per a finalitzar concluirem la nostra actuació amb el bolero estrella. Per acomiadar-nos, només queda donar-vos novament les gràcies a tots i esperem que us agradi. Gràcies.
Cristina. Bueno, ja que és l'últim hora ja, jo crec que mereix una explicació lo del regal. És un quadre que hem fet, que cada quadre és diferent, en els retallets d'estratges de la gent que formen el revolt. O sigui, que s'endugueu a casa una miqueta de cada un de nosaltres. Pues ja preguem al final i al torn de nosaltres, els anfitrions, des del poble, al meu grup. El revolt. El grup de danses del revolt es forma l'any 1995 proposant-se el gran repte de recuperar elements de la nostra cultura popular que amb el pas del temps semblaven caure cada cop de manera més accelerada en l'oblit col·lectiu. Es va treballar per formar una escola de danses oberta per tot aquell que desitgés unir-se a l'aprenentatge de tots aquells balls tradicionals que a dia d'avui, 28 anys més tard, aconseguim que formen part d'un repertori que no ha fet més que créixer. Des d'un inici, passarem a formar part de les activitats festives i culturals del poble, mostrant així que la cultura de la dansa popular continua viva i entre nosaltres en distintes dates i encontres assenyalats, com ho són Sant Antoni, la Fira d'Octubre, el Dia del Corpus, trobades d'escoles en valencià, capitanies de moros i cristians, cavalcades de reis, concert de les bandes de música o mostres d'arts escèniques als nostres teatres. Entre tanta data remarcable, ens cal destacar aquest mateix festival, del qual avui es trobem celebrant ni més ni menys que la 20a edició. Així com la Festa de la Magdalena en juliol, que la considerem una senya d'identitat i celebració major del i per al grup. Tampoc faltem a la cita anual de l'Aplec de Danses de la Vall d'Albaida i a la trobada d'escoles de danses d'Ontenient, poble i grup amb qui tenim un lligam molt estret. Així com ens sumem de bona gana a qualsevol festival i actuació d'altres pobles que ens donen l'oportunitat de compartir tot el que hem anat aprenent al llarg de molt d'any i molta pràctica. Part de tota aquesta experiència i il·lusió esperem poder transmetre'l a la mostra del següent repertori. En primer lloc, vos oferirem l'U de la Pobla, una peça tradicional, viva i alegre, amb una lletra més que original. Continuarem amb el Fandango de Lloro, cant i ball d'origen un pèl incert, però que podem datar de finals del segle XVII, principis del XVIII. I per acabar, ballarem la Jota de la Serra de Moixent, una jota alegre i festiva, en un ball plegat de dinàmica que sempre ballem amb especial estima, ja que fou el primer ball que aprengueren com a grup. Amb tots vosaltres, el grup de danses El Revolt. Thank you.
I tenim el detallet dels nostres trossets de gràcies per a la rondalla. Tinguem un temps d'anar a canviar-se i pitar-te a la vista.